En Miquel i en Joan Serrano són dos veïns de Sant Joan de les Abadeses que s'han hagut de carregar de paciència durant 2 mesos. En les darreres setmanes no han pogut jugar al tennis a les instal·lacions de l'agrupació esportiva del Ripollès. Amb l'entrada a la nova fase del desconfinament, no s'ho han pensat gens a l'hora de tornar a practicar un esport que els apassiona. Abans de la pandèmia hi jugaven molt sovint. El primer dia hem dit que hem d'anar perquè ens moríem de ganes. Entrenaven 3 dies i jugaven campionat federat el dissabte o el diumenge. O sigui, jugaven 4 cops per setmana. Jugaven. A la normativa de la fase 1 de la desescalada es permet jugar a tennis i a pàdel de manera individual. També es pot entrenar a nivell de lo que és els nanos de competició. Nanos de competició que siguin capaços de passar una bola d'una banda a l'altra. Aquests, hi ha d'haver-hi un entrenador per cada 2 nanos, qual cosa vol dir que hi poden haver-hi també 4 nanos, 2 en una pista i 2 en una altra, i això ho pot controlar un entrenador. Doncs a nivell de pàdel, les normatives que hi ha i que ens fan arribar, doncs han de ser un contra un o un entrenador i un jugador. Abans s'han hagut d'adaptar les instal·lacions, que són objecte d'una desinfecció constant. L'arrencada ha estat positiva, però cal tenir present que hi haurà limitacions. Que la terrassa s'obre aquest divendres, arreglos a la piscina, hi ha controls a la piscina, s'ha pintat tot el local i desinfectat, i llavors tot el que és la desinfecció que s'ha de fer cada dia a les instal·lacions, manetes... Aquí, quan hi hagi aquella massificació X, la que ens permet la llei, llavors nosaltres allà tenim la... ho hem de parar. Llavors, què pot ser? No sé, avui mateix ja han hagut unes 40 persones, amb horaris molt delimitats, però durant el dia, que dona moltes hores, està més que bé. O sigui, es veu que la gent en tenen moltes ganes. L'agrupació esportiva del Ripollès està cada dia pendent de la normativa per començar a definir el que es podrà fer a la temporada d'estiu. Ara mateix no es vol avançar res per no crear falses expectatives.